Bueno, pasadas ya 24 horas de la tormenta asesina, como bé calificaba qualque meteoròleg important de la illa, deixeu-me que, i està ploguent ara mateix, deixeu-me que el primer que vull fer és, que no sé si serveix, donar el meu condol a les famílies que estan passant un moment complicat i difícil d'aquests morts. Que se te'n vagi qualcú estimat, ja és una situació de xoc, però que se te'n vagi amb una, a un drama, una catàstrofe, i de la manera que se n'han anat encara a veure més. Però dit això, molt breu, perquè quan se dona una circumstància d'aquestes, tal vegada que algú pot dir o pot parlar d'oportunisme. Mireu, el vespre de la torrentada a Sant Llorenç, vaig posar un tuit que qualificava d'indigne el que estava passant en els Twitter de l'Atlètic Balears. I avui, des de la tranquil·litat i des de la reflexió, me mantenc. El veure que anava calent, que anava encès i que anava enfadat, que estava veient com en el Twitter tothom parlava del drama, se demanaven per part de les autoritats del 112 prudència, se donaven recomanacions, i resulta que el Balears estava penjant tuits de l'equip femení, i de festes i no sé de què. Bueno, vau més que allà, i qualcú me deia, és que el tenien programat, però no, coño, pues que el desprogramin, és tan bo de fer com desprogramar-lo. I no vull donar la culpa ni al director de comunicació, ni de l'equip de bàsquet, que també, del Palma, també va posar tuits, parlant d'altres qüestions que no era del drama, tot el contrari en el Mallorca. Però no vull culpar ni al director de comunicació. Jo crec que, bueno, estan immersos dins una dinàmica del club, que els adu a quasi ja comportar-se com ells i sobretot com els directius o els propietaris o els presidents o els que comanden de l'Atlètic Balears. Me sap molt de greu que en el Balears passin aquestes coses. De veres, si hi ha algú que estima el Balears són jo, però hi ha d'haver un valor i aquest valor els ha demostrat aquests dies al Mallorca, els va demostrar tot d'una, donant el condol, donant ànims, el dia després, en el primer entrenament, amb un minut de silenci. Això són valors, i això et sabrà estar, i això et sabrà comunicar. És una pena que els altres clubs, per cert, no m'ho vull oblidar del Palma Futsal, també, tot d'una va reaccionar, o de l'acadèmia d'en Rafael Nadal, que ha posat la seva acadèmia, élite, un acadèmia top, a disposició de la gent si la necessiten, com el poliesportiu, que va posar a disposició de les víctimes l'Ajuntament de Manacor, per l'esportiu de Miquel Àngel. No ho sé, hi ha hagut gent molt sensible, clubs sensibles en aquest drama, en aquesta catàstrofe, en aquesta tormenta assassina. És el que hi ha. I ja està, i que cadascú l'interpreti com vulgui i que digui el que vulgui. Jo me va aparèixer quan o menys bochornós o indigne. No li donaran més voltes. Agrair a la gent com els bombers de Mallorca. Jo quan vaig conduir el 112 vaig tenir una relació important amb ells. A la gent de la unitat operativa del govern, d'emergències, a la unitat militar d'emergències que també han comparegut com sempre, guàrdia civil, policies locals, a tothom i al Cardesar, una ferrada forta també, els meus amics del Cardesar, que s'han quedat sense camp. A veure meva mare com ho fan. Això és tot. Ànims a les famílies i que torni a la normalitat, que serà difícil perquè encara plou. M'he allargat un poc, però necessitava donar la cara, no escriure, sinó donar la cara i expressar les meves sensacions i els meus sentiments.